Si es pot dir bona, pots fer una mica valoració del partit i en què feia l'equip per fer el 3-1 avui? Doncs, bueno, el partit jo crec que ha sigut un partit molt igualat. Han tingut ocasions ells, han tingut ocasions nosaltres, ha sigut una mica diferent del d'allà. Un camp molt més gran, en el que hi ha més espais i és més complicat defensar. I, bueno, després de l'expulsió jo crec que l'equip ha intentat guanyar el partit, però, bueno, ja sé conscient que dintre de quan jugues així hi ha certa gent que té que dedicar-se a defensar i altra gent que té que atacar. I no podem estar només pendent d'atacar perquè pot passar el que ha passat avui. Tens la sensació que l'equip va ser de concentrar-se en moments puntuals, com per exemple després de marcar la primera meitat o el tram final? Bueno, després de marcar el primer gol ho hem dit, ho hem parlat a la mitja part, que la nostra idea és tenir la pilota i no deixar-li la pilota a l'Espanyol, si no tindríem molts problemes i patiríem molt. I és una mica el que ha passat, fins al minut 28 jo crec que l'equip ha tingut la pilota, han marcat el gol, i sí que l'equip s'ha vingut enrere. N'hem deixat les opcions, moltes faltes, moltes opcions a l'Espanyol de poder marcar, i bueno, són nanos de qualitat i així ha sigut. A la segona part hem tingut 2 minuts fulgurants, la veritat que han començat molt bé, després ells s'han fet una miqueta, però ha sigut un toma i daca, i sí que a partir de l'expulsió nosaltres hem tingut molt més la pilota, ells han tret gent per jugar a la contra, i ja et dic, nosaltres tenim que ser conscients que hi ha gent per atacar i hi ha gent per defensar, no podem estar tots, l'equip té que estar equilibrat. La setmana que ve hi ha jornada de descans, suposo que anirà bé per recuperar lesionats, i també us he preguntat com està el Javi Moreno, que està també la mitja part. La setmana massa llarga, quan perds un partit el que necessites és competir ràpidament. Ens anirà bé per a veure si Xavi Muñoz el que l'acabem de recuperar per dimecres, i Javi Moreno tenia problemes en els disquios també i bueno, ha demanat el canvi una mica, ha sigut per prudència. Esperem que sigui això, prudència, i podem comptar amb ell per la setmana que ve. Seriós?